Moltíssimes gràcies a l'Orfeó Gracienc per aquest esplèndid inici que enguany celebra també el seu 110 aniversari. Enhorabona. Bon dia a tothom. Saludem el molt honorable president de la Generalitat, senyor Artur Mas, els senyors presidents de la Diputació de Barcelona, senyor Salvador Esteve, de Tarragona, senyor Josep Poblet, de Girona, senyor Joan Giraut, de Lleida, senyor Joan Ranyer, i el coordinador del centenari de la Mancomunitat, senyor Xavier Forcadell. I a tots els que us heu acostat al Saló de Sant Jordi i us afegiu a aquest acte de celebració del centenari de la Mancomunitat de Catalunya. Un acte de reconeixement i d'homenatge a totes les persones que avui, 6 d'abril del 2014, fa exactament un segle van constituir la Mancomunitat de Catalunya en aquesta mateixa casa. Un conjunt d'idees i programes i actuacions que van significar una profunda renovació del país. Van ser capaços, amb recursos purament administratius, de donar solució i d'endegar tota una estructura modernitzadora, els fruits de la qual encara ens perduren. Ens introduïm als continguts d'aquesta celebració cedint la paraula al coordinador del centenari de la Mancomunitat, senyor Xavier Forcadell. Molt bon dia a tothom, molt honorable president de la Generalitat de Catalunya i en el seu nom, honorable vicepresidenta i honorables consellers i conselleres del Govern i alts càrrecs de la Generalitat. President en funcions del Parlament de Catalunya, senyor Lluís Corominas, i també en el seu nom, els membres de la mesa del Parlament i diputats i diputades en el nostre Parlament i també diputats a Madrid i senadors també a les Corts Generals. Molt honorable president Jordi Pujol, molt honorable president José Montilla, excel·lentíssim president de la Diputació de Barcelona, il·lustríssims senyors presidents de les altres 3 diputacions i en el seu nom, vicepresidents, diputats i diputades, president del Consell de Governs Locals de Catalunya i en el vostre nom, alcaldes, alcaldesses i, en definitiva, representants de totes les entitats socials, educatives i culturals que us heu aplegat, amics i amigues tots. Just avui, en aquesta hora matinal, i fa justament 100 anys, en aquest palau, es constituïa la Mancomunitat de Catalunya. Obra imaginada per molta gent. En primer terme, per l'Enric Prat de la Riba, un jove president de la Diputació de Barcelona, que, acompanyat d'un equip molt talentós, i aquí val la pena també citar-ne avui el president Puig i Cadafalch, molt important en la història del nostre país, van saber aglutinar tot un conjunt de complicitats institucionals, de talent, en diferents disciplines, en diferents àmbits, en els educatius, en els culturals, però també i sobretot en els polítics, per aprofitar en els pocs instruments que hi havia sobre la taula aconseguir una institució que vertebrés novament Catalunya, després de la desfeta del 1714. La Mancomunitat representa a nivell institucional, per tant, la unió institucional, l'arrelament institucional amb el nostre país. I ho vam fer-ho, certament, amb moltes dificultats de negociació amb l'Estat. Ho vam fer-ho fins i tot amb un decret del 18 de desembre de 1913, que també vam poder celebrar amb un acte amb la presència de l'honorable conseller de Presidència, amb un decret, insisteixo, que només facultava amb aquestes mancomunitats, però que de fet només es va constituir la catalana, a tenir funcions merament administratives. Però aquesta no era la voluntat de Prat de la Riba. Prat de la Riba, amb un tampó i un segell, certament, però també amb molt talent, amb les persones que conformaven en els seus equips, va saber vestir una obra de govern perdurable 100 anys després. I ho va fer justament en un programa que va anunciar amb un discurs en aquest mateix palau en un dia com el d'avui. En un programa que intentava lligar la nació amb el municipalisme, essent conscient de la força local, de la força dels ajuntaments, amb un discurs que sintetitzava també tota una idea d'ordenació del territori. Ell deia que no hi falti a cap poble de Catalunya, per petit i humil que sigui,
ni més enllà dels serveis de policia, de l'ordre, ni un camí per on arribar-hi, ni una escola amb biblioteca, ni una línia de telèfon. Per tant, una clara idea de vertebrar el país, d'unir el país. Ell deia de fer que la força de la Diputació de Barcelona s'extengués i es repartís arreu de tota Catalunya. Ho va fer també servant i creant tota una xarxa d'institucions socials, perquè el seu país, el nostre país, és també la Catalunya de les persones. Ajudar, per tant, els homes que més malament també ho tenien, ajudant també ja en aquell moment les dones, per tant, una idea molt avançada del que 100 anys després seria també la igualtat d'oportunitats, però ajudant també els infants, els nounats, amb creant institucions molt purament centrades en l'àmbit social i en l'àmbit de la salut. I també, finalment, en l'àmbit del treball i en l'àmbit de la creació d'oportunitats, ensenyant oficis, creant escoles d'oficis i aprofitant també tot el saber que en aquell moment es podia copsar a Europa. La seva mirada era avançada, enviava els seus col·laboradors a Europa i els enviava al món per copsar les experiències i, quan venien a Catalunya, poder-les traslladar amb clau del nostre país. Això explica la construcció de grans eines que avui li diríem, i ell també en deia, eines d'estat per vertebrar un cos d'estat. L'Escola d'Administració Pública de Catalunya, la Biblioteca de Catalunya, per exemple, en són uns grans indicadors, o el Servei Meteorològic, instruments que 100 anys després continuen al servei de la nació. I també aquells que vertebraven tota una voluntat de tenir una visió molt avançada, per exemple, amb la llengua, i avui també es recordarà. Va ser el veritable, a través de la figura del Pompeu Fabra, el veritable impulsor de que tinguéssim també una gramàtica, una llengua ordenada, acadèmicament acceptable, de la qual 100 anys després continuem tenint un català que és l'ànima que vertebra la nostra pàtria. I ho va fer seguint també una màxima, cita molt aquests dies el president de la Diputació de Barcelona i que és àmpliament compartida, creant la màxima de que tot es fa en benefici del poble, mai contra ningú i al servei de les persones. Per tant, i acabo, que aquest 1914, que s'arrela profundament amb el 1714, un missatge d'un país que després d'una desfeta s'alça i es posa a caminar, amb un 1914 que, amb gent carregada de talent, fan tot un pòsit i creen tota una xarxa d'institucions que 100 anys després continuen ben arrelades. Per tant, també aquest any 14, en aquest cas 2014, que aquesta força, i m'ho permetran, del 1714, del 1914, del 2014, estigui també al servei del poble de Catalunya perquè en aquests moments que ens trobem davant d'una cruïlla històrica siguéssim també tots capaços de fer un gran salt, el salt que tots plegats i lliurement decidim. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Forcadell. Som en una girada fonamental, decisiva, de la vida catalana. La Mancomunitat clou un període i n'obre un altre. Cloem el període que comença amb la caiguda de Barcelona, amb el decret de nova planta, amb la supressió del Consell de Cent i de la Generalitat, i n'iniciem un altre, que és el demà, que és l'esdevenidor, que és el desconegut. Però un demà, un esdevenidor, un desconegut, que la consciència del nostre dret i de la nostra força i la direcció dels corrents universals, que no són encara el demà, però van creant-lo, ens asseguren que serà triomfal per a Catalunya i d'estreta germanor amb els altres pobles hispànics. Enric Prat de la Riba, 6 d'abril de 1914. Tenir els ajuntaments és tenir Catalunya. Renovar la vida de les corporacions municipals, deslliurar-les de l'esclavitud de la vella política, fer-hi arribar la primavera de la nostra renaixença, que vivifica i fecunda i regenera,
és renovar i deslliurar i fecundar Catalunya. Que dels municipis surten els diputats que legislen i els municipis eduquen els homes de la raça per la vida pública, per administrar i governar, per treballar profitosament en les superiors empreses col·lectives. Enric Prat de la Riba, La Veu de Catalunya, 1905. Qui vol el reconeixement d'un dret se l'ha de guanyar amb el seu treball i l'ha de mantenir amb la seva força. Si volem ésser governats i administrats amb institucions progressives i costums civilitzats, hem de treballar vigorosament per a destruir la força de resistència dels interessos creats i donar la batalla a l'enemic allà on es troba i es fa fort, fins a treure'l de les seves posicions. Hem de crear amb el nostre esforç, dintre de les velles, el germen de les institucions futures. Hem de formar el personal encarregat de constituir-les i fer-les marxar. Aquesta és la gran obra que ha de portar a cap la nostra terra. Obra d'unió i agrupació de tots els catalans de bona voluntat, siguin com siguin, i vinguin d'on vinguin. Obra d'organització de totes les forces sanes i honrades i d'acció constant i ben dirigida. Enric Prat de la Riba, Diari de Catalunya, 1901. L'obra és urgent. A més d'urgent, és vasta. Comprèn institucions de producció i institucions de difusió. Unes que fan, creen la cultura, altres que la transmeten, la fan arribar al major nombre. És a dir, institucions científiques i institucions d'ensenyament. Enric Prat de la Riba, president de la Mancomunitat de Catalunya, 1914-1917. Hi ha comarques extenses de Catalunya, com algunes de la província de Lleida, completament mancades de carreteres. Els ferrocarrils secundaris estan gairebé tots per construir. La xarxa telefònica comprèn un reduït nombre de poblacions. La immensa majoria de les de Catalunya no tenen encara comunicació telefònica. Enric Prat de la Riba, què espera Catalunya de les mancomunitats? Les mancomunitats 1912. El programa que vull sotmetre-us, i que serà programa de tots si el Consell hi dona son assentiment, com espero, és ben precís. Acabar les carreteres de tot Catalunya, fent que el carro arribi a tots els municipis catalans. Acabar els telèfons. Fer la xarxa de ferrocarrils secundaris. Fer els camps i els ports d'aterratge per a l'aviació civil. Josep Puig i Cadafalch. Hem de construir fins a 40 biblioteques per les ciutats i viles catalanes. Hem de fer arribar per tot l'ensenyament ambulant i per correspondència. Hem de crear institucions complementàries on es nacionalitzin en la ciència i en la pàtria els mestres d'ensenyament primer. I hem de preparar el règim d'aquest ensenyament intentant la intervenció mitjançant garanties en l'edificació escolar. Anys a venir, les biblioteques ja no seran un privilegi afortunat que algunes poblacions ostenten en el mapa cultural de Catalunya, sinó que una xarxa espessa d'elles en multiplicarà l'eficiència. Llur vitalitat serà encomanadissa. Cada una assolirà una caracterització pròpia i original. Tots els estaments de les poblacions sabran servir-se'n. I allò que de bon principi pogués semblar un luxe propi d'un estat de cultura hipotètica, serà tingut com una necessitat normal. Jordi Rubió i Balaguer, director de la Biblioteca de Catalunya i director de la xarxa de biblioteques populars, 1920-1925. Hem d'organitzar la beneficència i la sanitat construint hospitals, instant el sanejament de les urbs i de les cases i destruint les vergonyoses endèmies. Hem de fundar l'Institut de Ginecologia i la Clínica d'Observació de Malalties Nervioses. Per fer aquest programa, per donar aquesta immensa gran batalla, tenim l'Estat Major preparat.
Tenim el rudiment de cada un dels òrgans d'aquest gran organisme, la Catalunya futura. Cal sols la vida perquè automàticament creixin i es desenrotllin. Josep Puig i Cadafalch, 12 de setembre de 1919. Els pobles donen mesura de la seva fermesa nacional i del seu estat de civilització amb la cura amb què assisteixen els seus malalts. Salvador Vives i Casajoana, 1917. Ha d'acabar aquesta semianarquia de la llengua catalana en què cada escriptor té una llengua, una gramàtica i una ortografia pròpies. Ja que no ha tingut el català l'evolució normal de les altres llengües llatines, ja que no ha tingut en els segles del Renaixement ni té encara avui un estat que hagi imposat o podés imposar des de dalt formes úniques, definitives, donem-nos-les espontàniament, lliurement, nosaltres mateixos, per aclamació, per patriòtica renúncia a totes les preferències individuals o d'escola. Establim-les per unànim plebiscit de tots els catalans. Enric Prat de la Riba, La veu de Catalunya, 1913. Crear una llengua literària és l'obra cabdal d'un poble. La possessió d'una llengua literària és la consagració de la nacionalitat. Enric Prat de la Riba, La veu de Catalunya, 1913. Modern vol dir viu, parlat, sense formes ni girs arqueològics i lluny de la tradició floralesca. Pompeu Fabra i Poch, Ensayo de la gramática del catalán moderno, 1891. Quan un ideal és no pas una llista o un qüestionari acadèmic, sinó un sentiment i una voluntat i un entusiasme popular, creieu, senyors diputats, que per alta que sigui la idealitat, la realitat és ben a la vora. Enric Prat de la Riba, 6 d'abril 1914. Per continuar fent memòria de la vasta tasca que va ocupar la Mancomunitat i de les seves actuacions pel que fa a infraestructures projectades i acomplertes, cedim la paraula a l'il·lustríssim president de la Diputació de Lleida, senyor Joan Reñé. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, honorable vicepresidenta, honorables consellers, vicepresident del Parlament, honorable president Pujol, honorable president Montilla, diputat al Congrés, diputats i diputades al Parlament de Catalunya, diputats a les diputacions i diputades, expresidents de diputacions també, alcaldes, regidors, senyores i senyors, autoritats, molt bon dia a tothom. Aquell any 13 i els primers mesos del 14 foren per a nosaltres, els sentimentals del catalanisme, els moments que potser vam veure més pintades d'un color heroic les figures de Prat de la Riba i de Cambó. Fou necessari que caigués Romanones i pugés Dato perquè a finals del 13 aquell senyor finíssim, de cabell arrissat, que tenia fama de deixar les coses sempre per l'endemà i no matar-s'hi gaire, ens concedís per reial decret el que havia costat tanta saliva. Don Eduardo Dato va regalar la Mancomunitat gairebé de contraband. Però abans i després d'aquell fet, els carrers de Barcelona i els menjadors de les cases particulars havien vibrat de debò. Així va viure un dels escriptors més importants de la literatura catalana del segle XX, la consecució de la Mancomunitat de Catalunya. Josep Maria de Sagarra, en les seves excepcionals memòries, parla de Prat de la Riba i dels seus progressos a la Mancomunitat, sempre des d'una profunda admiració i un sentiment d'agraïment i respecte tant per la figura com per la seva obra. 100 anys després
Dels fets que narra Sagarra i amb la perspectiva que ens dona el temps, aquella admiració i respecte de l'escriptor són més vives que mai al nostre país. Les observo també avui en tots els que ens hem reunit aquí per commemorar aquest centenari i també d'una forma molt clara al poble que tenim l'honor de representar. Catalunya recorda enguany dos fets notables: el tricentenari del 714 i el naixement de la Mancomunitat de Catalunya, els 100 anys que ens separen de la represa nacional a partir de la unió lliure i solidària de les 4 diputacions catalanes. El primer representa clarament la pèrdua de les llibertats. La segona, el renaixement polític del país, perfectament visualitzat en aquest primer discurs que feia el president Prat de la Riba, ho hem comentat ara, quan deia: la Mancomunitat clou un període que comença amb la caiguda de Barcelona i el decret de nova planta i n'inicia un altre, que és el demà. Aquest demà, del que parlava Prat de la Riba, fou conduït a Lleida pels altres homes de la Mancomunitat, els presidents de les Diputacions de Lleida, el Josep Maria Espanya, que després, en la Generalitat Republicana, fou conseller de Governació també, el Joan Rovira i Gelet, el Romassol, que ocupà també la presidència accidental de la Mancomunitat en temps de la malaltia i després de la mort del president Prat de la Riba, i també els diputats Alfred Perenya, Josep Estadella, Pere Mies, Josep Cabeceran, Modest Renyer, Ramon Riu, i tots ells són els homes de la Mancomunitat a Lleida. L'acció del govern de la Mancomunitat a les Terres de Lleida és concreta en actuacions com la construcció de la xarxa viària per acabar amb l'aïllament de tants i tants pobles que no tenien comunicació, en el desenvolupament i desplegament de la xarxa automàtica de telefonia, amb seu a Balaguer, la primera que hi va haver a l'estat espanyol, la creació de les escoles d'agricultura, de treball i de comerç local de Lleida, l'escola de sords muts, a la Casa de la Misericòrdia, avui encara les escoles especials de la Diputació, l'escola d'estiu de formació de mestres als Torms, la Biblioteca Popular de les Borges Blanques i 6 més que se'n construeixen a les comarques de Lleida, la salvaguarda de les pintures romàniques al Pirineu o la recuperació de monestirs com el de Vallbona de les Monges, el de Sant Pere d'Àger i el de Santa Maria de Covet. Mai en tan poc temps i en tan pocs mitjans s'havia fet tant. És a partir del 1915 que la política desplegada per la Mancomunitat comença a donar els seus fruits, especialment en el vessant de les obres públiques, de les polítiques socials i culturals, de la sanitat, de l'ensenyament, de la llengua. I tot això sota l'ideal orsià de la civilitat, la lluita per la cultura, l'ètica i la justícia social. L'actual estructuració territorial i administrativa de Catalunya és el resultat, en part, d'aquell breu però reeixit procés històric durant el qual les diputacions catalanes van desenvolupar un paper cabdal en l'ordenació administrativa i nacional del país, paper que va anar continuant també durant períodes excepcionals de la nostra història. Recordarem la integració de les diputacions dins de la comissaria de la Generalitat l'any 1932, la recuperació de la Generalitat provisional l'any 1977 ja en període democràtic i, evidentment, en aquests moments en què diputacions i Generalitat compartim objectius i governança. Repassant les actes de la Diputació de Lleida del període mancomunitari, és curiós constatar com les principals funcions desplegades per la Mancomunitat al territori coincideixen essencialment amb aquelles que realitzem les actuals diputacions. Quan Màrius Torres glosa amb nostàlgia i enyorança aquella ciutat d'ideals que volíem vestir, parla directament d'aquella pàtria de fa 100 anys, de la pàtria que a ell li toca viure, i que es volia vestir primer des de la Mancomunitat de Catalunya i després des de la Generalitat Republicana. En definitiva, d'una pàtria per construir, abocada sempre a la represa i edificada sobre els ideals de democràcia, de llibertat i de prosperitat. En aquests temps de revisió històrica i de circumstàncies molt especials que viu el nostre país, protagonitzades per la societat civil, per bona part dels partits polítics
i per totes les institucions nostrades, jo voldria cridar l'atenció sobre el fet que les diputacions catalanes, en períodes democràtics o de minsa llibertat, han estat factors determinants en el desenvolupament social i econòmic del país i la seva acció pública ha estat àmpliament compartida i reconeguda pels ciutadans de múltiple condició social i territorial. En plena efervescència de la premsa comarcal del primer quart de segle XX, una publicació de les Garrigues, la revista L'Escut, d'Arbeca, relatava les consecucions de la mancomunitat quan aquesta fou abolida. Una petita concessió atorgada pels governants espanyols a les ànsies de treball de les diputacions catalanes i el seny ordenador d'Enric Prat de la Riba va convertir la mancomunitat en el magnífic palau de les grandeses de Catalunya. Preguem a Déu perquè ben prompte uns diputats que siguin fruit de la representació de les comarques catalanes tornin a emprendre amb fe i constància els camins esplendorosos del progrés i del treball. Aquest fragment del relat local que acabo de llegir data del 30 de gener de 1924. És una descripció diàfana i planera de com es va copsar l'acció de la mancomunitat al territori i de com es fa i es vertebra un país a partir del no-res. Les famoses estructures d'estat de què tan encertadament parla sempre el president Mas comencen a bastir-se en aquells moments excepcionals d'ara fa 100 anys. Avui, al Palau de la Generalitat, fem una revisió del nostre passat, certament. Un passat que ens serveix per recordar-nos insistentment que és des de la unitat d'acció, des de la generositat d'uns i d'altres i escoltant la veu del poble, que el nostre país és i serà capaç d'avançar. El gran erudit que ens ha deixat fa pocs dies, el Modest Prats, deia: «Vam créixer en un país derrotat, però a poc, cadascú, des de la seva pròpia experiència personal, ens vam anar endinsant en el coneixement del paisatge, de la llengua, de la història, de la vida que lentament renaixia. Vam haver de lluitar, cadascú des de la seva trinxera social o cultural, íntima, per recuperar uns mots, per ser conscients de la civilitat que ens havia estat presa, del lligam que ens unia a un territori, a les persones que se l'havien fet seu. President Mas, senyores i senyors, un cop recuperats els mots i en plena consciència de la civilitat que ens ha estat presa, ara ens toca a nosaltres salvar el demà. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Reñé. Ara és el torn de l'il·lustríssim president de la Diputació de Girona, senyor Joan Giraut. Molt bon dia, honorables president Mas, vicepresidenta, consellers, president Pujol, president Montilla, il·lustríssims presidents de les diputacions, expresidents, diputades, diputats, alcaldes, senyores i senyors. Avui, passats 100 anys, girem la vista enrere per recordar l'obra de la institució catalana que per primer cop en segles tornava a Catalunya una part del seu autogovern. El 18 de desembre de 1913 es va aprovar el Reial Decret que permetia a les 4 diputacions provincials catalanes mancomunar-se. No va ser, però, fins al 6 d'abril de 1914 que la Mancomunitat de Catalunya es va constituir formalment. El Principat recuperava per primer cop des del decret de nova planta una institució pròpia i l'Estat reconeixia la personalitat
i la unitat territorial de Catalunya. Les comarques gironines vam aportar 20 diputats als 96 que componien la cambra, tots ells encarregats de vetllar perquè la nova institució treballés per la reconstrucció física, moral i intel·lectual d'un país castigat per anys de volguda incomprensió. Arribats a aquest punt, vull esmentar especialment un polític que va tenir un paper fonamental en la mancomunitat. Es tracta del gironí Agustí Riera i Pau, president de la Diputació de Girona entre 1911 i 1924. Va ocupar el càrrec de vicepresident de la Mancomunitat entre 1914 i 1923, any en què la dictadura de Primo de Rivera va intervenir la institució primer i va abolir-la després. Riera i Pau, metge de professió, va contribuir a crear diversos mitjans de premsa a Girona i va ser l'enllaç entre les presidències de Prat de la Riba i Puig de Cadafalc a la Mancomunitat. Però va pagar molt car el seu compromís polític i l'estiu de 1936 va ser executat al marge d'una carretera al municipi gironí de les Planes d'Hostoles. Si Agustí Riera i Pau va deixar una forta empremta en la societat gironina i en la política catalana, no és menys cert que la Mancomunitat va actuar en la justa mesura. Si no hagués estat pel president Puig i Cadafalc, no ens hauríem retrobat amb el nostre llegat arqueològic a Empúries. Ell, ja l'any 1908, va ser promotor de la compra dels terrenys i de les excavacions, una tasca a la qual va donar un suport decisiu al primer president de la Mancomunitat, Enric Prat de la Riba. Pels noucentistes, Empúries representava el lligam català amb la cultura clàssica, especialment amb la civilització grega. Empúries és Catalunya, un país obert a la Mediterrània i hereu de les grans cultures que han forjat la nostra civilització. Més enllà de les infraestructures, l'obra de la Mancomunitat va ser decisiva a les comarques de Girona i al conjunt de Catalunya, pel que fa a la recuperació de la llengua i del patrimoni cultural. Els polítics que lideraven la Mancomunitat eren conscients que la supervivència de la identitat catalana estava íntimament lligada a la preservació de la llengua. El nostre idioma és el que forja el nostre sentiment de pertinença a una mateixa comunitat. Una comunitat que és capaç de sobrepassar-se una vegada i una altra els atacs ferotges i injustificats provinents de les autoritats castellanes que volen una Catalunya que no sigui catalana. Sense el suport de la Mancomunitat, avui no tindríem el corpus normatiu que ens ha llegat l'insigne Pompeu Fabra. És tota l'eixida de la institució pública que Fabra publica la gramàtica catalana i el Diccionari General de la Llengua Catalana. És l'esforç mancomunat de les 4 diputacions catalanes el que va garantir que Catalunya ara es pugui mirar al mirall i s'hi pugui reconèixer. Avui, com aleshores, continua sent necessari el treball sobre el territori de les diputacions, ja sigui amb aquesta denominació o bé amb el de vegueries. Cal reivindicar unes institucions que van ser element clau en aquell primer pas per recuperar l'autogovern i que poden tornar a tenir un paper decisiu en aquells passos que vulguem fer cap a un futur on fem realitat les nostres màximes aspiracions. Moltes gràcies.
Gràcies, senyor Giraut. Donem ara la paraula a l'il·lustríssim president de la Diputació de Tarragona, senyor Josep Poblet. Molt bon dia a tothom, molt honorable president de Catalunya, senyors presidents de les Diputacions de Barcelona, de Girona i de Lleida, honorable vicepresidenta del Govern i honorables consellers i conselleres, molt honorables presidents Jordi Pujol i José Montilla, president en funcions del Parlament de Catalunya, vicepresident del Congrés de Diputats, diputats, diputades de les Diputacions catalanes i expresidents d'aquestes institucions, parlamentaris, vicepresident del Congrés dels Diputats, digníssimes autoritats, senyores i senyors. Amb la mancomunitat, totes les coses de la terra rebran un nou alè de vida i fortitud, esdevenint potent l'aspiració nacionalista que convertirà Catalunya en un nou país. Això que acabo de dir ho publicava a la premsa de Valls el secretari de l'Associació Catalanista, Tomàs Selva, el juny de 1913. Al març de 1915, el metge, escriptor i diputat Agustí Maria Gibert definia la mancomunitat com la unitat orgànica i espiritual de Catalunya. El pensament, però, calia fer-lo confluir en l'acció. I va ser l'hora dels polítics de Tremp, amb força i amb perspectiva de futur. Calia fer convergir en un sol canal totes les energies disperses pel territori, tant les econòmiques com les socials, culturals, religioses i de la llengua. La construcció d'un país no s'improvisa. Els representants de les administracions tarragonines van saber connectar amb l'esperit de l'època i a partir de tota aquella riquesa econòmica i espiritual que estava dispersa, van pastar la reconstrucció d'un país. Europa era el model, el lloc on s'emmirallaven. Només cal llegir les actes dels seus acords per a veure com n'eren d'importants els països del nord. Quan Salvador Espriu, que va ser pàrvul de l'escola Montessori creada per la Mancomunitat, quan parlava dels països on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç, es referia precisament a aquesta tradició europeista. Reconstrucció del país des del sud de Catalunya. Tots els historiadors que han analitzat l'època coincideixen en què l'acció territorial va ser potent, va ser molt potent, transformadora de la seva realitat i encara més va significar evolució de pensament. Ara sí que es podia construir. Disposàvem dels mitjans i teníem l'energia espiritual necessària per a posar-los en marxa. I es van fer escoles, biblioteques i teatres que preparaven el demà. L'Escola de la Masó, les biblioteques populars de Valls i del Vendrell i l'Orfeó d'Ulldecona en són bons referents. Però això eren sobretot eines de futur. Tanmateix també van responsabilitzar-se del present, com nosaltres ara, fent xarxes de camins i carreteres que van connectar la producció agrícola dels pobles interiors amb els mercats del camp, el port de Tarragona i l'exportació cap a Europa i cap a Amèrica. L'agricultura deixà de ser majoritàriament de secà per a transformar-se en regadiu. I és en aquest temps que parlem del pantà de Riudecanyes, del transvasament del riu Siurana, del sanejament al delta de l'Ebre i del pont penjant d'Amposta que s'inspirà en el pont de Brooklyn a Nova York. Les infraestructures van comunicar territoris i Catalunya va esdevenir un país nou. Es va crear la Caixa de Crèdit Comunal al maig de 1914, només un mes després d'iniciar el seu camí a la Mancomunitat, ja que calia facilitar d'immediat mitjans econòmics a un món local que aleshores estava absolutament estancat geogràficament. I també els sindicats agrícoles, que eren la base de la prosperitat agrària catalana. Transports, ferrocarril, telèfons i electricitat, sanitat i assistència social. La Mancomunitat no volia que cap poble restés sense serveis bàsics i actuar de manera que no fos només important l'acció, sinó també la idea que la inspirava, el principi de solidaritat. Per això el valor del projecte de construcció nacional catalana continua sent del tot vàlid i demana ara el nostre renovat compromís. Aleshores,
allò de què es tractava era de posar les bases d'un país que, a més de nou, com dèiem abans, fos sòlid, amb el propòsit de bastir sobre la solidesa la capacitat sobirana de poder viure del propi esforç, sense dependències. Avui tenim el deure de seguir construint sobre aquells fonaments i aixecar un país nou també, i més lliure que mai, acollidor de tothom i on tothom s'hi senti acollit. I això només pot fer-se amb aquell esperit, amb la cultura pròpia, el coneixement i el diàleg polític com a motors. Al febrer de 1920, el president de la Diputació de Tarragona d'aleshores, Josep Montserrat Quadrada, es lamentava en un discurs dient el següent: la mesquina resistència dels governs centrals en atorgar-li a la mancomunitat, si no una plenitud de facultats, quan menys les més absolutament necessàries per llur desenvolupament, han fet que s'hagi hagut de moure dintre del limitat cercle de lleis antiquades, anorreadores de tota iniciativa. No els semblen actuals aquestes paraules? Si part del territori del Camp i de l'Ebre va transformar-se i articular-se a través de les infraestructures i del pensament, ara la construcció nacional continua essent vital per al desenvolupament global de Catalunya i per a situar-nos en el marc europeu que ens pertoca. I recordem, en aquest sentit, que tota l'obra de la Mancomunitat es va fer sense una sola ajuda o traspàs de l'Estat. Avui, 6 d'abril, com fa 100 anys, el país necessita mobilitzar tota la seva capacitat de construir-se de nou a si mateix. I disposem del principal actiu per a aquesta construcció: les persones que vivim, treballem i estimem aquest país. I en tenim en tots els camps: socials, culturals, polítics, econòmics i del coneixement. Són, com diu en una pintura a la sala de l'Arxiu de Comptes, manobres i constructors que, com a l'època de la Mancomunitat, estan disposats a treballar en l'aixecament del país. Els que, com jo, venim de la Catalunya nova, que va repoblar el comte Ramon Berenguer IV i d'on va salpar cap a Mallorca el rei Jaume, ho hem fet sempre. També fa 100 anys. I ho farem ara, amb fermesa política i amb compromís cívic, amb respecte, llibertat i comptant amb el patriotisme dels nostres ciutadans. Moltes gràcies.
Gràcies a la soprano Buia Reixac i al quartet Brossa, que ha interpretat magníficament Cançó incerta, aquesta exquisida peça a partir d'un poema de Josep Carner que el mestre Eduard Toldrà va musicar. Més d'un centenar de persones varen vincular-se als continguts ideològics, a les estructures i a les actuacions de la Mancomunitat. N'hem sentit el testimoni d'alguns, potser els més significatius. Paraules, afirmacions i postulats que encara avui adquireixen un sentit que esperonen a seguir treballant per la modernització i la transformació social i política de Catalunya. L'Institut Cartogràfic, Meteorològic. Permetin-me que faci referència a l'Institut del Teatre, institució endegada a l'empara de la Mancomunitat de Catalunya, en la qual ens hi hem format la majoria d'actors, directors d'escena, escenògrafs i professionals del nostre país. Cedim ara la paraula a l'excel·lentíssim president de la Diputació de Barcelona, senyor Salvador Esteve. Molt honorable president, il·lustríssims presidents de les Diputacions de Tarragona, Lleida i Girona, honorable vicepresidenta, conselleres i consellers, membres del Govern de la Generalitat de Catalunya, presidents Pujol i Montilla, membres de la mesa i diputades i diputats del Parlament de Catalunya, companys vicepresidents, expresidents, diputats i diputades de les Diputacions catalanes, alcaldesses, alcaldes, autoritats, senyores i senyors. Em plau adreçar-los aquestes paraules avui que celebrem l'acte central del centenari de la Mancomunitat de Catalunya, impulsat per les Diputacions catalanes amb les quals compartim tants anhels comuns en aquest moment històric i, per descomptat, amb el govern del país. Com ja deia en el meu discurs de l'acte inaugural del centenari, aquesta celebració vol posar de relleu el gran esforç creador que va significar la Mancomunitat i les seves aportacions al progrés social i econòmic i nacional de Catalunya i de la seva gent. Perquè no només volem recordar l'obra de la Mancomunitat, sinó, sobretot, reviure els principis i els valors que li van donar impuls, per tal que tots plegats ens hi puguem emmirallar. Sento una gran admiració vers Enric Prat de la Riba i m'esforço sempre que puc a contribuir al reconeixement d'un estadista que va saber aglutinar forces diverses per tal de forjar gairebé del no-res un projecte engrescador, els fruits del qual encara són vigents. Ens trobem en l'acte central de la celebració del centenari, però són molts els que ja hem dut a terme, tots ells amb una idea comuna que els amara. La força de la Mancomunitat no rau només en la creació d'una infraestructura de serveis per tal de corregir els greus dèficits existents, sinó també en el desenvolupament d'un projecte nacional de caràcter integrador i avançat, sempre mirant cap al futur i confiant en la força del nostre poble. Des de la seva condició d'administració local, però amb clara vocació de projectar la seva acció arreu del país, la Mancomunitat va desplegar una acció pública de màxima proximitat, situant les persones com a primera preocupació. És per això que l'acció social, concretada en l'ensenyament i la sanitat, va representar una part important de la seva activitat. L'horitzó de progrés i modernitat que perseguien i que, com dic, encara avui podem fer nostra, va passar per millorar les condicions de vida de la societat. Molt conscients dels recursos escassos en què comptaven, van afrontar la tasca amb entusiasme, amb il·lusió, amb la força formidable que va anunciar Prat i que van enfortir, oberts al món, amb l'atracció del talent allà on es trobava. Exemple ben clar el tenim en la incorporació de la innovació pedagògica de la doctora Montessori, que va suposar la introducció als centres de la Mancomunitat dels mètodes pedagògics més avançats de l'època. També en l'ús dels sistemes
per aconseguir la seva màxima extensió, com serà l'ensenyament ambulant o l'ensenyament per correspondència. La voluntat d'aconseguir el cicle complet de l'ensenyament va trobar en la formació tècnico-professional un espai on actuar per donar una resposta real a les necessitats d'un país amb una economia enormement diversificada. El que avui anomenaríem ensenyament dual o la transició escola-món laboral tenen en l'acció de la Mancomunitat antecedents directes i continuats en l'Escola del Treball. Un cop reiterat l'elogi a l'obra de la Mancomunitat i dels seus homes, voldria expressar una reivindicació necessària del govern local en temps d'involució del principi democràtic i d'autonomia propiciada per les darreres reformes legislatives de l'estat espanyol. Vinc de la defensa del municipalisme, d'un municipalisme de les persones i per les persones, d'un municipalisme sense embuts, directe, que té una voluntat simple i clara, atendre les necessitats i les esperances de millora de la gent. La meva condició actual de president de la Diputació de Barcelona em permet afirmar-ho amb tota contundència, convençut com estic de la funció dels ens supramunicipals i del seu paper cabdal per la cooperació i la cohesió territorial de Catalunya. I per això cal que defensem les corporacions polítiques locals com a subjectes d'un dret propi, d'una esfera de voluntat pròpia, sempre mirant cap al futur i confiant en la força del nostre poble. La recuperació de Catalunya comença al municipi, com a expressió viva i directa de les comunitats locals, i sempre he defensat una malla sòlidament trenada pels governs locals que constantment s'ha significat, en temps de la Mancomunitat i fins als nostres dies, com a elements de singular força per mantenir l'ànima del país i assegurar la seva pervivència i el seu progrés. Va ser precisament en el marc de la quarta setmana municipal, el juliol del 1918, quan es van formular unes conclusions que després van votar els municipis en un referèndum organitzat per l'Escola d'Administració Pública per encàrrec de la Mancomunitat. En el segon punt d'una carta formulari a la qual es van adherir els municipis catalans, hi deia: els ajuntaments no poden viure en la situació actual. Precisa canviar la llei a base d'autonomia i d'una organització sistemàtica que s'adapti a les diverses maneres de ser dels municipis. De la mateixa manera que durant la Mancomunitat estic convençut que les administracions locals d'avui sabrem estar a l'alçada d'allò que ens demana la nostra gent, que sabrem preservar l'espai propi que requereix la nostra responsabilitat i que, li ho reitero un cop més, molt honorable president, sabrem posar-nos a disposició del govern del país per tot allò que convingui, sempre mirant cap al futur i confiant en la força del nostre poble. Moltes gràcies. Som en una girada fonamental decisiva de la vida catalana. La Mancomunitat clou un període i n'obre, n'inicia un altre. Cloem el període que comença amb la caiguda de Barcelona, amb el decret de nova planta, amb la supressió del Consell de Cent i de la Generalitat. I n'iniciem un altre, que és el demà, l'esdevenidor, el desconegut, però un demà que la consciència del nostre dret, de la nostra força i la direcció dels corrents universals ens asseguren que serà triomfal per a Catalunya i d'estreta germanor amb els altres pobles hispànics. Volem donar a la nostra llengua la plenitud d'imperi sobre tota la vida nostra i ja que no ha pogut aconseguir l'expansió territorial gloriosa d'altres llengües germanes, donar-li en intensitat el que sempre més en extensió ha de mancar-li. Volem que
que el nostre pensament no sigui com el de totes les regions ibèriques, fins ara exclòs de la col·laboració universal. La nostra investigació científica ha de treballar en les línies on es lliuren les batalles avançades de la ciència, on es troben els homes que inventen i enriqueixen el patrimoni intel·lectual, artístic i moral de la humanitat. Volem que la nostra vida econòmica no sigui subordinada a grans forces estrangeres, sinó que constitueixi un sistema complet, coordinat amb els altres països, no pas sotmès o colonial, sinó nacional i propi, que no negui la nostra força col·lectiva i el màxim benestar al nostre poble. Volem que la nostra raça tingui tots els mitjans i instruments d'educació, de vigorització i d'higiene, de formació intel·lectual, moral, professional i física. Tot el que sigui indispensable per enlairar-la a una noble dignitat en el sentir, en el parlar i en l'actuar. Volem que els nostres municipis, a través de l'esforç propi i el dels organismes superiors, puguin dotar-se de tots els serveis proporcionats a la seva importància, fins a arribar a que no hi hagi ni un sol Ajuntament de Catalunya que deixi de tenir la seva policia, la seva escola, la seva biblioteca, el seu telèfon i la seva carretera. Aquest és el nostre ideal. I quan un ideal no és pas una llista o un qüestionari acadèmic, sinó un sentiment, una voluntat i un entusiasme popular, cregueu que, per alta que sigui la idealitat, la realitat ja és ben a la vora. I ara, abans de cloure aquest acte, convidem a prendre la paraula el molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, senyor Artur Mas. Saludo d'una manera molt especial en els presidents de les 4 diputacions catalanes que avui ens acompanyen. Senyora vicepresidenta del Parlament de Catalunya, del Govern de Catalunya, conselleres i consellers, senyor president en funcions del Parlament de Catalunya, parlamentaris, president Pujol, president Montilla, senyores i senyors. I també d'una manera especial vull saludar els expresidents de les diputacions catalanes que també ens acompanyen en aquest acte. Teníem un especial interès en celebrar aquest acte que estem commemorant. I teníem un punt de risc, que és que aquest any 2014, que està carregat de celebracions simbòliques, que passés una mica per alt el que va significar la creació de la Mancomunitat. I, per tant, amb les diputacions vàrem convenir en el seu moment que calia donar-li relleu, que calia fer conèixer el que va significar la Mancomunitat i la seva creació i la seva obra a partir de 1914. S'ha fet això i s'està fent a través d'un munt d'actes, però n'hi havia d'haver algun de central. Hi havia d'haver un acte amb tota la solemnitat possible. I és aquest, just 100 anys després de la creació de la Mancomunitat, estem aquí
perquè, disculpeu-me el que ara diré, perquè evidentment no és cap, diguem-ne, ombra sobre res del que farem després, perquè els actes del tricentenari no ofeguin el que va significar la mancomunitat. El tricentenari està carregat de simbolisme des de molts punts de vista, tindrà una força molt gran durant tot aquest any, ja l'està tenint, però això no havia de ser en detriment de posar en el mapa, per dir-ho així, una altra celebració, un altre centenari, en aquest cas, molt significatiu, que és concretament el de la mancomunitat. Perquè, en definitiva, la Catalunya d'avui és evident que és filla del 1714 i del que allò va significar, però també és filla del 1914 i del que allò va significar. Som fills d'aquests dos grans moments, del 1714, per tant, de la pèrdua de les nostres institucions, dels nostres drets, de les nostres constitucions, de les nostres llibertats, però també som fills del 1914, que en definitiva va ser el primer intent seriós, des d'un punt de vista polític i institucional, de recuperació d'algun grau del nostre autogovern. I si m'ho permeteu, crec que també avui, d'una forma o d'una altra, estem fent un homenatge en el món local de Catalunya, en el món municipal, i celebro que hi hagin presents moltes alcaldesses i molts alcaldes i regidores i regidors que ens acompanyen i d'altres que segurament ens segueixen a través d'altres mitjans. Celebro que estigueu aquí perquè, en definitiva, fixeu-vos que els ajuntaments del país, en els moments decisius del país, hi han sigut sempre. El 1714 va ser el Consell de Cent de la ciutat de Barcelona i altres rèpliques que hi havia hagut en altres ciutats de Catalunya inspirades en aquell Consell de Cent, els que varen fer l'últim pas de la resistència, l'últim pas de la defensa. Anys després, el mateix 1914, primera recuperació d'algun grau d'autogovern, va ser el món local, que es va ajuntar, que es va mancomunar i que s'hi va posar al davant. Abans se'ns recordava que en l'Estatut de la República també van ser els ajuntaments els que d'una forma o d'una altra van empènyer tot aquell procés al costat dels parlamentaris catalans. I amb el pas del temps, quan ja estem en l'època més contemporània, en l'època més moderna, recordem que han sigut també els ajuntaments catalans, avui 947 ajuntaments de Catalunya, els que en la recuperació democràtica han fet una gran tasca i un gran servei de reconstrucció del nostre país al costat del Parlament de Catalunya i al costat del Govern de Catalunya. I no cal dir que en aquests moments, just en aquests moments, en què, diguem-ho clar, la Generalitat està competencialment afeblida, competencialment debilitada i financerament ofegada, en aquest moment els ajuntaments i les corporacions locals de Catalunya estan fent una gran feina per ajudar la gent, per donar serveis, per reconèixer drets i, a més, per fer progressar el país. Al costat del Govern de Catalunya, òbviament, però d'una forma molt notable i molt remarcable. I per això crec que avui és important que això ho destaquem, perquè no deixa de ser aquest centenari de la Mancomunitat també un homenatge, i un homenatge gran, a aquesta tasca important, importantíssima, que ha fet i que està fent i que farà en el futur el món local de Catalunya. S'ha destacat dels primers prohoms de la Mancomunitat l'esperit constructor i l'esperit modernitzador. I va ser exactament així. Mentre Europa es dessagnava en aquella primera gran guerra, i desgraciadament no la darrera del segle XX, a Catalunya es construïa i es modernitzava. Hi havia una Europa que es barallava, que s'enfrontava, que es matava, i ja en aquell moment, i d'això fa 100 anys, a Catalunya es construïa i es modernitzava. I l'esperit de construcció i de modernització que en aquell moment va tenir Catalunya va acabar també d'alguna manera ajudant a canviar coses en el conjunt de l'estat espanyol. No tantes com hauria calgut, dissortadament. Però aquell va ser l'esperit més modernitzador que hi havia en aquell moment en el conjunt de la península ibèrica. I deixeu-me fer un petit parèntesi. I crec que avui, sense cap ànim de petulància, podem tornar a dir que el gran esperit modernitzador,
el gran esperit constructor es troba també avui en la península Ibèrica, fonamentalment en la societat catalana. Era aleshores així, fa 100 anys, i torna a ser en aquest moment de la mateixa manera, amb circumstàncies òbviament diferents, però des del punt de vista de l'esperit aquest constructor i modernitzador, poc o molt de la mateixa manera. S'ha destacat, i ho vull recordar, que fa 100 anys la Mancomunitat va significar que amb molt poc, uns quants pocs i en poc temps varen fer molt. I és exactament així. S'ha dit abans, sense competències, sense traspassos, sense gaire recursos. Allà es van posar les bases, els fonaments i els pilars de moltes coses que després han subsistit i que avui encara en podem gaudir. Crec que això és important destacar-ho, de la mateixa manera que és important destacar que aquella gent de la Mancomunitat, i Prat de la Riba en particular, no es conformaven només en una mancomunitat amb poders administratius, que és el que se'ls va delegar. No es conformaven només amb això. De la presentació de la Mancomunitat també són paraules de Prat de la Riba les següents, val la pena retenir-les. Deia ell: no hem fet la Mancomunitat per tenir una diputació més gran, ni per donar a l'ànima catalana un petit cos d'administració subordinada secundària, una província. Tots, anant més o menys enllà, qui deturant-se aviat, qui veient lluny encara el terme del seu ideal, tots, deia Prat de la Riba, volem per a Catalunya un cos d'estat, i estat escrit en majúscules. Tots sentim que la dignitat de la voluntat popular catalana exigeix imperiosament, més o menys accentuades o atenuades, formes d'estat. Això ho deia Prat de la Riba ara fa 100 anys. Sona bastant present. Sona bastant present i és bo que a més sigui així, però amb això simplement vull subratllar que aquella gent, en el seu esperit constructor i modernitzador i en el seu ideal de país i en el seu projecte de país, no es conformaven amb la Mancomunitat. I prova d'això és que després varen intentar, al cap de pocs anys, promoure el primer Estatut d'Autonomia de Catalunya. Prova inequívoca que no es conformaven amb aquelles poques eines que tenien. Volien més, per una raó molt senzilla, que és perfectament aplicable en els temps actuals i ha estat aplicable en tot moment dintre d'aquests darrers 100 anys, que és que sempre hem hagut de construir l'autonomia catalana, l'autogovern i el país amb uns instruments molt limitats i sempre se'ns ha jutjat com si els nostres instruments haguessin sigut instruments autènticament d'estat. Podem imaginar si realment Prat de la Riba, Puig i Cadafalch i aquella gent haguessin tingut autèntics instruments d'estat, què haurien sigut capaços de fer per Catalunya si amb tan pocs varen fer tant? O posats al dia d'avui i d'aquests darrers 30 anys. Podem imaginar el que hauria estat capaç de fer, el que haurien estat capaços de fer les institucions catalanes si haguéssim disposat d'autèntics instruments d'estat. Si no haguéssim hagut d'estar-nos durant 30 anys barallant-nos i queixant-nos i a vegades fins i tot pidolant perquè ens hem trobat sistemàticament amb una paret que limitava les aspiracions d'autogovern de Catalunya. Doncs bé, això crec que val la pena avui recordar-ho, perquè en poc varen fer molt, insisteixo, pocs en poc varen fer molt i en poc temps, i d'una forma o d'una altra varen intentar crear aquelles primeres estructures d'estat que, recordem-ho, també s'han anat complementant i configurant en els darrers 30 anys, tant com hem pogut. I ho han fet tots els governs, des de l'any 1980, de fet, des del retorn del president Tarradellas. No els puc citar tots, serien molts, però fixeu-vos els següents, encara que sigui una llista ràpida. La immersió lingüística, avui atacada. El sistema de salut, que ha convertit el sistema sanitari a Catalunya en un dels referents europeus. La gran xarxa d'equipaments culturals, les grans institucions culturals, però també les biblioteques. En aquell ideal constructor i modernitzador de Prat de la Riba, les biblioteques
per tot Catalunya, els mitjans de comunicació públics, la policia, el sistema universitari, repartit per Catalunya. Tot això són grans instruments de país i s'han o creat o complementat o desenvolupat en aquests darrers 30 anys. I just en aquest moment i en aquests darrers pocs anys, el nostre sistema de recerca, aquesta és una estructura d'estat. La fibra òptica, que ha d'arribar a tot arreu del conjunt de Catalunya, els fils telefònics de Prats de la Riba, avui són la fibra òptica i el cable. La formació professional, un altre gran instrument de país que en aquest moment estem intentant desenvolupar. I la hisenda pròpia, allò que no hem fet i que hem de fer, que és urgent, que és necessari, que no es pot improvisar, però que és la gran estructura d'estat que en aquest moment ens fa falta i que no hem sabut o no hem pogut desenvolupar durant tots aquests anys, però ens hi hem posat. Ens hi hem posat, a més, amb les diputacions catalanes, ens hi posarem, espero, també amb els grans ajuntaments catalans que tenen capacitat d'hisenda pròpia per ells mateixos, i estic convençut que en aquests propers 2 anys serem capaços de vestir aquest instrument de país, aquest instrument d'estat que avui per avui no tenim i que a hores d'ara tothom suposo que ja entén que és absolutament necessari. I tothom entén que si les coses haguessin anat d'una altra manera, probablement l'hauríem pogut tenir i no l'hem pogut tenir durant l'etapa més moderna del nostre autogovern. Per finalitzar, crec que el que s'està fent avui a Catalunya és una simbiosi entre Prat de la Riba i el president Macià. Què vol dir això? Vol dir construir el país amb els instruments que tenim i definir l'ideal. Construir el país amb els instruments que tenim vol dir ocupar-se del progrés i del benestar de la gent, modernitzar el país, tant com puguem, tant com sapiguem, i ocupar-se, com es deia abans, de les persones, del progrés i del benestar de la gent, construir el país, i al mateix temps definir l'ideal. I definir l'ideal què vol dir? Vol dir la llibertat. I el que està fent la Catalunya d'avui, més enllà del govern, més enllà del Parlament, més enllà de les pròpies institucions municipals, el que està fent la Catalunya d'avui, la societat d'avui, és precisament això, definir un ideal. Un ideal, en definitiva, ens torna en aquell esperit del president Macià. I tot això, vull recordar que si seguim el fil històric d'aquests darrers 100 anys, s'ha fet amb voluntat d'entesa i de pacte amb l'estat espanyol. No ho oblidem, perquè des del principi de tot, des d'aquest 1914 fins ara, en tots els moments en què Catalunya ha tingut capacitat de governar-se fins a cert punt ella mateixa, ho ha intentat fer en concòrdia, amb voluntat d'entesa i amb voluntat de pacte amb l'estat espanyol. Quan us he citat abans aquella presentació de Prat de la Riba parlant de les estructures d'estat, no hi havia una voluntat de separar-se de l'estat. Hi havia una voluntat d'entesa, hi havia una voluntat de pacte, com així va ser amb l'Estatut que es va intentar promoure el 1918 i que va acabar amb una dictadura. Com així va ser amb l'Estatut que es va promoure en l'etapa republicana i que va acabar en una guerra civil. Com així va ser l'Estatut de l'any 79, que va acabar, no només ell, altres circumstàncies, però també el que passava a Catalunya, amb un cop d'estat i amb la LOAPA. I com ha passat amb l'Estatut del 2006, que afortunadament vol dir que hem anat progressant, no cal dir-ho, no acaba ni amb una dictadura, ni amb una guerra, evidentment, ja hi vaig fer referència ahir, però ni amb una LOAPA, això ja en podríem discutir més, però sí que ha acabat amb una sentència del Tribunal Constitucional. Però fixeu-vos que el fil roig de l'actitud de les institucions catalanes i del poble de Catalunya ha sigut un fil roig presidit per la voluntat de pacte i per la voluntat d'entesa. I ara som aquí, ara som el 2014. Han passat 100 anys des de la creació de la Mancomunitat, 100 anys d'acció catalanista, 100 anys de voluntat inequívoca del poble de Catalunya i de les seves institucions de governar-se a ell mateix, 100 anys
de signes inequívocs de voluntat de pacte i d'entesa amb les institucions de l'Estat i avui som aquí. Som a les portes d'un altre moment important, significatiu, rellevant, aquest dimarts que ve, el dia 8 d'abril. El Parlament de Catalunya, a través de 3 parlamentaris, anirà a les Corts Generals, al Congrés dels Diputats. Estic convençut que hi anirà amb voluntat d'entesa i de pacte, perquè només la mateixa proposició que es fa de dir delegueu-nos d'acord amb la Constitució espanyola vigent una competència per organitzar un referèndum, només això ja significa que aquesta voluntat de pacte i d'entesa hi és. No vull prejutjar el que passarà, ja veurem. Espero que hi hagi un bon to i espero que Catalunya es pugui i se sàpiga explicar. D'això n'estic absolutament convençut que serà així. I a més amb el to que ha presidit sempre les explicacions catalanes, que és un to positiu, un to constructiu. Previsiblement ens diran que no, en el moment de la votació. Però fixeu-vos una cosa, i ho dic en nom de 100 anys d'acció catalanista i de voluntat d'entesa i de pacte amb l'estat espanyol. Si ens diuen que no, diran que no a una llei. Però aquest no podrà aturar la voluntat del poble de Catalunya. Es pot dir que no a una llei, però no es pot aturar la voluntat del poble de Catalunya. I això I això perquè en aquest moment hi ha una cosa que potser no hi va ser tant en altres èpoques d'aquests darrers 100 anys. Perquè hi ha una altra gran estructura de país, que és l'estructura social. Avui no només hi ha unes institucions que estan defensant un país. Avui no només hi ha unes institucions també locals que estan defensant uns projectes i un dia a dia i una obra de construcció. Avui hi ha un poble, no puc dir sencer, perquè evidentment el poble en aquest sentit té opinions diverses, però avui hi ha una societat catalana plenament conscienciada de quin és el present, segurament molt conscienciada de l'experiència d'aquests darrers 100 anys i fins i tot dels 300, i per tant una estructura social que creu el que s'està fent i que està com a mínim en paral·lel a l'acció de les institucions. I això ja no és només la simbiosi entre Prat de la Riba i el president Macià, sinó que és la simbiosi entre les institucions catalanes i el poble de Catalunya. I això, que és la voluntat d'un poble sencer, és el que és més difícil d'aturar. Jo dono garanties, com a president d'aquest país, que aquesta voluntat del poble s'expressarà sempre d'aquesta manera que ho hem fet, civilitzada, positiva, constructiva, dialogant, amb esperit de pacte i amb esperit d'entesa. Però mobilitzant-se. Mobilitzant-se no només en el carrer, sinó a tot arreu, d'aquesta manera que us deia. Mobilitzant-se perquè, també diguem-ho clar, el que està passant a Catalunya, encara que alguns no s'ho creguin, no és la dèria d'uns pocs, sinó que és la voluntat de molts. Aquesta és la realitat. Això no és la dèria d'uns pocs, d'unes poques institucions, d'uns pocs líders eixelebrats. És la voluntat de molts. I la voluntat de molts l'hem de saber canalitzar des de les institucions, però l'hem de saber canalitzar fent-la avançar. I crec que en aquest moment, des de les institucions catalanes, o des de la majoria de les institucions catalanes, el que estem fent precisament és això, escoltar aquesta veu que entenem molt majoritària i molt transversal del poble de Catalunya i intentar, al mateix temps, conduir aquesta voluntat del poble català cap a les cotes que tots plegats segurament volem i desitgem. Acabo amb unes paraules menys conegudes d'Enric Prat de la Riba. Deia ell,
No hi ha perill més gran que la immobilitat. Restar aturat és morir. I ho deia un moderat. Però ho deia perquè sabia que quan els corrents són grans i els reptes encara més, quedar-se quiet és morir. És quedar en res, diguem-ho amb altres paraules. És quedar en res. I crec que en aquest moment el poble de Catalunya ha decidit que en res, evidentment, no es quedarà. I en poc, tampoc. Perquè ara, a diferència de fa 100 anys, ara no som pocs que volem fer molt, sinó que ara som molts que volem fer molt. Moltíssimes gràcies. Gràcies a totes les personalitats que han pres la paraula i han estat presents en aquesta celebració, en aquest dia d'homenatge. Gràcies als artistes que ens han acompanyat i han il·lustrat amb el seu talent els parlaments que hem escoltat i gràcies a tot el públic present que ha volgut afegir-se a aquest acte de reconeixement. Que l'exemple dels que ens han precedit i l'esperit d'anar endavant no ens abandoni mai. Bon dia a tothom.